d'agost de 2014. Enrique Vallespí i de segon? Sunyer. Sunyer. Ho escriuen Enyem. Sí. Molt bé. NR. I vostè és de Mot? De Mot soc el guarnicioner. I el meu pare era de Casa Permilis i la meva mare de Cal Surdet. Molt bé. Quin any va néixer vostè? L'any 1945. A l'ONASP. Sí. El seu pare com seria? El meu pare seria Romualdos. Com? Romualdos. Romualdos. Sí. I era d'aquí de També? Sí. També. I vostè quants germans són? Era un germà que per desgràcia se va matar en el tractor. Va tindre un accident en el tractor, va tombar i ja fa molts anys, tenia 30 anys. Mare, era molt jove, doncs. Sí, tant, a més. Hi ha molts accidents, Tenia un xiquet petit i un que n'esperaven. Va ser una desgràcia molt forta. I tant, i tant. A més, està, clar, 30 anys. Pues està... Començant. Va viure tota la vida. Claro. Després començar. I després vaig quedar sol. Que és el que més he sentit aquesta vida, per cert. I son germà era més gran que vostè? Sí, era 2 anys més gran. Molt bé. I vostè va anar a l'escola aquí a l'ONASP? Sí, vaig anar fins als 14 anys, que després era el màxim que vaig treure els estudis primaris, que després s'estilava, no? I als 14 anys ja no es podia anar més, després va haver d'anar a fer el batxillerat que després n'hi havia i hi havia de marxar puestos que... I jo, pues claro, ni jo ni mi germano, que després els que anaven a estudiar és que tenien més poderío, no?, per dir, a les cases. I jo, pues, com el meu germà se quedava a treballar a la terra, pues van decidir els meus pares que jo d'aprengués a un ofici. Claro. I al decidir això, pues, d'aprendre un ofici, i com aquí pues, n'hi havia pràcticament de tots els oficis, i el que no n'hi havia era guarnicioneria. I van decidir pues, que fes de guarnicioner perquè no n'hi havia. El que passa pues, que com després ha anat canviant, tant, pues, al cap d'uns quants anys pues, ja es va perdre l'ofici de... Però vostè havia tingut alguna afició per el tema de guarnicioner? No, o va ser pensant... va ser pensat i fet. Què farem? Doncs mira, guarnicioner, més que era pensant que com no n'hi havia d'altre, me podria guanyar bé la vida. Clar, però això era... Si vostè va néixer la 45, això ja era l'any... Ja era, pues, pràcticament el 59, el 59. Clar que ahir ja devia d'estar una mica millor en decaïment perquè ja pront... Sí, ja comença. Aquí ja n'hi havia un tractor, un o dos. Ja comença, sí, ja va començar. Encara que, clar, un tractor tot, després aquí al poble n'hi havia molta gent i tot eren animals i n'hi havia molta feina, clar. I van passar molts anys allà on vaig anar a Ascó, pues per això jo després al fet de guarnicioner, el senyor aquell que està a Ascó fem moltes més coses. Fer de tapisser, fer de colxoner i pues una cosa pues ajuda a l'altra. I com és que va anar a Ascó a aprendre? No n'hi havia ningú altre per aquí a la vora? No, vaig anar a Ascó perquè jo d'aquí de Nunes vaig anar a Villalba. Però allà a Villalba era un senyor que feia de guarnicioner I com se deia? Joan. Joanot, pràcticament.
no m'agradaria gaire ficar noms. Ah, no? Bueno, doncs... Sí. Ara ja està gravat i aquí no. Perquè potser es poden ofendre. Sí. I bueno, Pues va. pràcticament igual. Això correcte. Pues sol fèiem devolucioner de nit, quan arribem del camp. Clar. Era a l'hivern, era el temps de l'oliva, i anem tot el dia a collir olives, i després de nit, quan ens retirem, fem devolucioner. Tenia dos nois més joves que jo, que a l'oliva sí que venien, però devolucioner podien fer molt poca cosa, però s'oliva que està un país de més. Clar, perquè allí no s'ensenyava tant. Jo no, perquè jo li vaig dir... Ai, no sé com m'ho prego. Vale. I jo li vaig dir que és que per fer de pagès no calia haver llevat de casa. Sí. Vaig a tancar, clar. I vaig dir que és que jo, li vaig ser sincer, dic que és que jo vull dependre l'ofici. He marxat de casa per dependre l'ofici, perquè per fer de pagès teníem molta terra i podíem viure. Sempre havíem viscut a la terra amb els meus pares, els meus iaios. I va ser que vaig vindre per Nadal. Si vaig anar, per exemple, va ser escollir olives a primer de desembre o últim de novembre, i escollir olives perquè sol vaig fer regallia per l'oliva. I per Nadal vaig vindre aquí a casa. I me va dir, mira, ja que passes per Mora, perquè després anava en autocar, passàvem per aquests pobles de Villalba. De Villalba no n'has passat per Mora? No, per vindre aquí havia d'anar a agarrar el tren a Mora. Des de Villalba? Des de Villalba. Perquè jo d'aquí, quan vaig marxar, hi vam anar a peu. Vam anar caminant amb els animals. I perquè, bueno, la Pobla i Villalba, després com s'ha fet tot caminant, doncs tampoc no era cap incògnita ni cap traspàs, no caminar 3 o 4 o 5 hores, perquè aquí hi ha mesades que van a la vora de l'Ebro que hi estaven 4 o 5 hores caminant. I bueno, hi vam anar, però després al vindre, jo, com venia, i esclar, encara que tingués, no tenia els 15 anys, però pràcticament tenia 15 anys, però era jove, no? I anava sol després. Vam anar a Villalba, vam vindre mon pare, i bueno, me va dir, ja que has de passar per Mora, puja unes coses que li feien falta, perquè allà a Mora, com és una població, era més gran, hi havia 2 o 3 guarnicioners, i pujar amb agulles, pujar amb fil, pujar d'això, a tornar a pujar. I jo, vaig anar, me va dir, vés a tal lloc, que allí te vendran de tot, una guarnicioneria que era molt gran i treballava allí. I jo li vaig dir que, escolta, no sabria dir algú que necessités de guarnicioner, que necessités un aprendiz. I aquell senyor de Mora me va dir, és que la cosa està difícil, bueno, sempre ha estat difícil les coses. Sí. I va dir, és que, però saps qui a la millor te podria agarrar perquè n'ha tingut, diu, diversos i ara no en té cap, diu, un d'escó. I dic, però aquest sol fa devolucioner? Sí, diu, no, aquell no fa altra cosa, més que devolucioner. I de baixar va baixar mon pare, que me va acompanyar fins a Mora, i a Mora agarrava l'autobús, i li vaig dir, doncs mireu, aneu a Escó, i jo com ja portava la direcció del senyor que es deia José Lecina, i preguntau-li, perquè com jo no hi podia anar, perquè Villalba i Escó no està molt lluny, no? Però treballant allí, i jo veig que era tampoc. I diu, ja m'hi pararé, dic, us hi parau, anau ara en el tren i preguntau-li. I sí va anar, i bueno, primer, sobretot la seva dona, però jo dic, sí, però va dir,
la tia Carmen, la dona de l'organització, va dir, oh, diu, jo el ficarem, diu, si sol tenim una habitació. Ja, pues apanyarem, va dir ell. Diu, mira, diu, ja la xica ja la portam a casa dels iaios i com que me va escriure mon pare i dient pues, que sí, que m'havien dit que sí que podia anar. I per cert que me'n recordo... És a dir, va anar son pare sol, sense vostè? Sí, a Escó. Sí. I van acordar, bueno, mon pare pues, va haver de donar, suposo, totes les referències de com era i com... I per cert que me'n recordo que quan vaig anar a Escó eren festes i bueno, havia passat de Nadal, que vaig estar a Nadal i Cap d'Any i això, i quan vaig anar a Escó eren les festes que es fa Sant Antoni. Que fan tot el dels cavalls... Sí. I vaig coincidir que vaig anar, potser si Sant Antoni és el 17, potser vaig anar el 15. Recordo que sol arribar allí, van començar les festes. Això seria l'any 60? O vostè anava a complir 15? Sí, hasta el juliol no complia els 15. Quin dia els complís vostè? Jo el 15 de juliol del 45. Molt bé. Bueno, en tenia 14 i mig. Perquè seria l'any 60 que vostè va anar, sí. Sí. Molt bé. Pues, i bueno, vaig arribar allí i ja no podia arribar en un bon moment, no? Era la festa major. I era la festa de... Era la festa dels cavalls, dels animals, a més. Era un senyor que intervenia molt en les corrides de rucs, de cavalls, perquè com després hi havia totes les cases i sempre anaven allí, mira, m'has de fer això per la corrida i tots volien coses. Pues bueno, a més va coincidir que hi havia un noi una mica més gran que jo, que també està allà a Escó, que per cert s'ha mort pobre, ara fa poc, no vull dir el nom perquè no, i érem amics. Jo era molt amic d'un germà que era de la mateixa edat meua i va avançar 4 anys. Però era un noi molt alegre, molt actiu, i ja feia temps que estava allí fent de fuster, que també va anar a acabar d'aprendre l'ofici, que havia treballat aquí en un fuster, i allí va anar... Ah, d'aquí del poble? Sí, era d'aquí del poble. Quina casualitat, no? Sí, i a més estava a la pensió i estava ajuntant les cases d'allò on anava. I és clar, pues, quina alegria que va tindre, ja me va presentar al seu grup i em va presentar a gent. I és clar, aquelles festes ja va ser el màxim per mi, bueno, i vaig començar allí a aquesta edat. Ja em vaig ficar a treballar allí i ells, de moment, ja em van veure com era jo, perquè jo no me sap mal de dir-ho, però vull dir que allà on he anat sempre he fet molt bons amics i han quedat sempre molt contents, perquè no m'ha importat les hores, no? Perquè aquí a casa meva sol havíem pensat en treballar sempre, els iaios, els pares, doncs clar, fer, per exemple, 10 hores, o fer 15, o fer les que fessin falta, a mi no m'importa, ho feia content i no vaig mirar res, perquè vaig estar allí i després quan se n'ha de prendre un ofici, el que t'he dit antes, que no se guanyava res, donaven el que volien, el que els pareixia a ells, mira, el que li donaven a la seva filla m'ho donaven a mi. Doncs vostè tenia manutenció? Sí, la manutenció i la roba que jo me l'havia de comprar jo i comprava el que volíem o havia de pagar jo. Si me donaven alguna cosa, me donaven el que els pareixia. Els donaven com una paga, igual que a la filla, per als gastos vostè, per a sortir... Sí, no, sí, per exemple, això, bueno, sí, al bar o al cine, coses, igual com si sigués un fill, vaig que entra allà en aquella família com si sigués un fill d'ells. I quan estava abans a Villalba també era el mateix tracte?
el tracte era el mateix, però com hi vaig estar tan poc, però allí no vaig cobrar res, tampoc, res. I sol era per dependre l'ofici, i com l'ofici allí no el podia dependre perquè treballar 2 o 3 hores, o potser 4 de nit, després de que venies cansat, després, i no, dic, això no. I li va saber molt mal quan li vaig dir que me'n anava. Diu, i on vas? Perquè després, pues claro, pues potser no és com ara, després se coneixien tots els guarnicioners. Dic, Escó. Diu, Escó. Diu, en qui vas? Dic, en Jorge, que li diuen de mot Jorge. Jolines! Perquè també era un home molt desprengut de les coses, saps? És molt leal. Si un no li podia pagar, li deia, tranquil, ja me pagaràs com vulguis, perquè treballàvem per la Fatarella, treballàvem, bueno, pa Vinebre, pa la Torre, pa Flix, pa Faió. Els 60 per a fer d'aprenent i a una... 59, pràcticament, sí. Sí, i va arribar més o menys que era la festa de Sant Antoni, el 17 de gener, doncs devia d'arribar cap al 15. I com va ser l'arribada? L'arribada, pues, molt agradable perquè la festa venga, que ara demà ja hem de començar ja a preparar les coses que n'hi havia que volien portar els animals més guarnits i bueno, ja va ser ja perquè després n'hi havia molts rucs, moltes mules i cavalls i cavalls, mules i matxos i cavalls i feien 3 carreres i n'hi havia molt i a més feien una carrera molt llarga, sol ne feien una. Més que ara ne fan, bueno, ara és una mica un cachondeo. Perquè d'estes de broma no en feien, amb la guarda al revés o... No. O 2 a cavall, no. Era sèria. Sí, era sèria, sí, corrida. Era unes corregudes que, a més, si has estat a Llescó, el carrer dels Clots, que és aquest tan empinat, que ara li tiren terra, però venien de molt lluny. Venien quasi des del Fossà, que diem aquí. I quan venien tan lluny, quan havien de pujar la costa aquella, el carrer aquell que és molt empinat, arribaven agotats els animals. I els rucs, n'hi havia, en vez que ara n'hi ha 2 o 3, després igual n'hi havia 30 o 40. I cavalls no n'hi havia tants, però matxos i mules també n'hi havia moltíssims. I era molt agradable i molt divertit. I jo vaig començar així I vostè arriba allí i no coneixia ningú? No. Sol coneixia que era del poble. Casualment hi havia un amic seu allí al mateix? Sí, no era amic, era amic del seu germà, que sempre hem anat junts, encara hi anem, i ens havíem fet sempre molt, i vam tindre una alegria molt gran, jo més gran que ells, clar. I em va presentar a molta gent de l'encontorn seu i em vaig fer de seguida amics, aquelles festes mateix ja. I ja, a més, dels 14 i pico d'anys que tenia fins als 19, pràcticament va ser tota la joventut que em vaig passar allí. I quan vaig fer los quintos, estava aquí en unes, però sempre me cridaven en els amics que tenia allí, que també eren quintos, i sempre he anat a fer quintos allí. Cada 5 anys fan una festa de quintos, me criden, i hi vaig 3 o 4 viatges a l'any, o 5 a Escó. Així es considera que dos pobles, vostè, doncs? Sí, i sempre, perquè el senyor que em va ensenyar va dir, sobretot, per almenys un viatge a l'any has de baixar, perquè jo, al cap d'uns anys, als 22 anys ja, als 21 ja em vaig ficar nòvia i vam tindre 3 fills. Hem tingut, que encara viuen. I esclar, volia que hi anéssim sempre que volíem, a una festa i per l'altra, perquè l'altra era per Sant Miquel.
Era més agradable la de l'hivern, la de Sant Antoni, però la festa major era de Sant Miquel. El que passa que ara la van passar a l'agost també, com van passat a molts pobles. Sí. Perquè a Sant Miquel era quan se bremava. Al setembre. Sí, a darrere de setembre, que el 29, penso Sant Miquel. Pues després era a Sant Miquel. I la del gener, Sant Antoni, també era per Sant Antoni. I bueno, volia que per les festes hi anéssim sempre, hi anéssim tots sempre, i sempre hi vam anar, i altres viatges, i ells venien aquí, i encara hi anàvem molt sovint, i els amics sempre els ha conservat. Molt bé, i este senyor feia de guarnicioner i feia més oficis també? Sí, feia de guarnicioner, feia de matalasser, allí eren matalassos i tapisseria. Fem les tres coses i fem toldos, tot el que sigui. Mira, ja te vaig a dir perquè era una cosa que també fem, que hi havia molt pocs que ho fessin quan érem els únics, i a mi no m'agradava, que quan se moria algun animal li traiem la pell i l'aprofitem per fer les albardes, per fer les coses que, i si no ne comprem, claro. I quins animals servien? Tots els animals, els machos, les mules, els cavalls, perquè antes, fins que no se moria, n'hi havia algun que se traia quasi que no podia, perquè se morien treballant, els animals, a totes les cases, perquè la gent els aguantava, i quan se morien, lo traien, i estava acabat de morir, nosaltres li traiem la pell. I me va ensenyar també com se feia, que jo aquí al poble, que hi ha molt poca gent que ho sàpia, n'he fet també, va ser al Pronte, que ne vaig fer a 2 o a 3. Clar, per a poder tenir la matèria primera per treballar. D'ovella i cabra no valia? La pell. Lo què? La pell de... la pell de l'animal. D'ovelles o de cabres? No, la pell esta no valia perquè hi fèiem les colleres i fèiem moltes coses en la pell d'esta, però aquestes havien de ser curtides. En vez que les altres les arreglem nosaltres en sal i deixem que se sequessin, però l'altra s'havia de ser sense pèl, i això nosaltres no podíem fer-ho. Esta sí, perquè el pèl de l'animal servia igual, per fer les albardes i per fer los feltres, que això que anaven en parell a llaurar, i això també se feia. Així de guarnició, quins objectes feien? Albardes? Sí, fem les albardes, els cabeçons, les colleres, els arreculants, que els arreculants també ho tenim per baix. Els arreculants és el que aguanta, per exemple, el carro, i li fem els tiros que diem dels animals, que és per si un carro va en 2 animals, lo de davant porta uns tiros llargs, o portava, que s'enganxava a les barres del carro per tirar els 2 alhora. I pràcticament no ho fem tot, fem sandàlies. També fem sandàlies per als homes, d'espart? No, fem tot d'abarques, que es dia, abarques que les fem de sola de roda de camió, però que comprem les rodes, les gomes ja les compràvem, que ja les venien llargues, tant si les volíem en curva o si les volíem planes. Les sandàlies les fèiem planes i les abarques les fèiem en curva, que pràcticament era tot de goma. I després en vetes? No, ho fèiem en corretja. En veta no fèiem res nosaltres. Tot ho fèiem en corretja. Si la barca era de goma, les corretges les fiquem de goma. I a les sandàlies, que era la sola plana, que les fèiem de cuero, li fiquem la corretja de cuero. I li fiquem una plantilla a les sandàlies, una plantilla també de cuero. I també ho fem. I sabater, també fem de sabaters,
que teníem també mollos de sabater. Si algú volia les sabates que li anem petites o bueno, que després s'aprofita de tot. Però l'únic que les sabates i les botes i això sol ho arreglaven. El que fèiem nosaltres era sandàlies i abarquers. Molt bé, això només és reparació de... Sí, era reparació de sabateria. És a dir, tot el que de cosir amb fil... Inclús fem, que això també n'hi havia molt pocs que ho fem, la gent antes seria que quan s'hernia, li eixia una hèrnia, fem braguers que serien altres, que nen en unes corretges i unes coses que eren tant si està herniat d'un costat com si està dels dos. Si està d'un costat sol era una cosa que també ho ampliem de llana en una corretja i també fem bragues que hi diem nosaltres després allí. Com una faixa? Bueno, pràcticament era una corretja però que li apretava, una corretja que després li voltava per davall la cuixa i li apretava perquè no li aixisqués l'hèrnia. I això eren homes, normalment? Sí, homes i dones també, que també se n'herniava, però normalment tot era homes. Molt bé, així que vostè allí va aprendre de quasi tot, no? Sí, de tot, sí. I a més era... I este senyor per a qui servia? Per a qui feia... Doncs eren pel poble i pràcticament per tota la comarca. Molt bé. Allí n'hi havia més d'un guarnicioner? Un altre, hi havia un altre. I este era Jorge, el que anava a fer? O de casa... De ca Jorge. De ca Jorge. Li dien José, li dien Josep Lecina, però ell, al seu pare li dien Jorge i li va quedar ell el mot de ca Jorge. I este senyor, el pare d'ell ja era... No, el pare d'ell era després eren d'estos que arreglaven les carreteres, era picapedrer de la carretera. Molt bé. Era de l'Aragó i se'n va anar a treballar per allí, per Ascó i allí, i es van quedar a Ascó. I el seu mestre, diguéssim, d'on va aprendre? I ell va aprendre perquè ell va anar a aprendre a Mora i em va dependre en un també que ja era d'allí d'Ascó i es va ficar sempre a... I quan la guerra vas treballar tota la guerra ja de guarnicioner. Molt bé. I este senyor, ell tenia una filla, és a dir, que no tenia successió familiar. Les dones no feien de guarnicioneres. No, després no. Bueno, i ara no sé si... Bé, així vostè està allí dels 14 als 19 anys. Sí. És a dir... Quasi dels 15 i anava a complir els 19. Havia fet 14 i mig pràcticament i 4 anys hi vaig estar allí. Anava a fer els 19, que també no li va saber gaire bo perquè quan li vaig dir que ja volia marxar, perquè vaig dir que ja m'ho ha ensenyat tot, el que m'havíeu ensenyat. Ell diu, però és que ara anar de pres i ho saps fer bé tot, diu ara ja vols marxar, dic és que jo vaig vindre aquí en aquesta condició, que m'havíeu d'ensenyar vostè el que pugueu fer, jo ara ja puc fer tot, perquè pràcticament ell m'ha dit, mira, demà hem de fer això o per la setmana que ve ja... I ell, a més, va ser un mestre perfecte. Perquè com va començar a dependre? Què és el primer que feia? Doncs el primer que vaig dependre jo ja sabia cosir. Que lo sabia cosir és el principal. I d'on sabia cosir? Que vaig començar a dependre a cosir de Villalba. Molt bé. Que el poc temps que vaig estar allí, se'l feia cosir. Perquè, clar, tallar les peces per exemple, dels reculants o les colleres o de tot, allí a la fatarella ho tallava el que era el professioner, no? I a nosaltres, igual a mi que al seu fill, ho donava per cosir. I allí vaig aprendre de cosir. I el primer que s'ha d'aprendre és el cosir. Perquè, clar, tot el que eren o collars per estar a la quadra o per estar lligats en algun puesto o això, clar, eren dos corretges i aquelles dos corretges
s'havien d'unir i cosir a mà. Molt bé. Com és això, les pilotes. Com en les pilotes, molt bé. Que pràcticament. I ja vaig començar així, com ja sabia cosir, ja sabia fer alguna cosa. No sabia tallar i no sabia. El que no havia fet mai era colxons, però colxons de seguida me'n va ensenyar ell també, perquè, esclar, és una punta de dalt i una punta de baix, que allà a la Fatarella d'això no en sabia fer tampoc. I allà és cosir. Això sí que ho vaig dependre allí, i el primer m'eixia millor, i després, quan se comença, ja se sap que no tothom comença a saber les coses després de molt temps. Però ell, com m'ho ensenyava, quan havia de tallar alguna cosa, si jo estava cosint, me feia aixecar, vine, que ara tallarem això. Ah, i tenia interès en ensenyar-lo. I esperar una mica, que li dia, que no he acabat de cosir esta, és igual, ja ho faràs després. I ens ficàvem en un mostrador que n'hi havia molt gran, que allí tallava les peces, perquè ens arribaven les peces que normalment compràvem a Lleida i a Barcelona, perquè sol estàvem els dos, però treballàvem molt. I ens arribaven les peces que eren de vaca o de bou, i ens arribaven les peces senceres. Clar, nosaltres el primer que fèiem era quadrar-la, fer-li, perquè la peça venia tallada per la meitat. Venia tallada i sempre hi havia una variació o altra. Nosaltres en un regle llarg lo fem recte. I després en una maquineta li donem l'anxura que necessitem per tallar la peça, i si era de 4 centímetres, de 5, de 10 o de 2, segons el centímetre que és, ho fiquem i l'enganxem a la peça i espentejant fem les corretges d'una punta a l'altra de la pell, que venia curtida. Quasi sempre normalment era negra, perquè tot el que se feia era negre. Alguna en comprava de marrón, però poca cosa. Normalment era negre. El marrón més bé eren peces petites que ho fèiem per fer les sandàlies o cinturons, que també fèiem corretges per les persones, i era això que ne vaig dependre. Perquè ell sempre m'ho deia, tot això que t'ensenyo normalment no se fa, perquè ell ho podia tallar pràcticament en què perdia més temps. I dic, vinga, cosir-ho. I no, me deia, vine, me feia aixecar. Si ell està al mostrador gran, que ell, des que vaig arribar jo, ja no va cosir més, perquè ja tot ho cosia jo. Però ell sempre ho tallava, però quan ho havia de tallar, sempre me feia anar a mi. I quan fem les colleres, que és el més difícil, que és de molta elaboració, fer la collera és el més difícil que hi ha, perquè és molt elaborat, perquè és el que t'he dit, una collera se fa de pell d'ovella, però esclar, a més, tots els patrons me feia apuntar totes les medides, els patrons me'ls va fer copiar tots els patrons que tenia ell me'ls va donar, tot. I esclar, al fer la collera, que costava molt de fer, ell ja primer que s'emplís de palla de centeno i llana d'esta que t'he dit menuda, perquè se vagi ficant dins i l'esponjàvem en la cardadora. I quan estava feta la collera, que l'havíem de ficar al moble, després s'havia de guarnir tota, ficar-li totes les corretges i tot el d'una collera. Era el que més costava. Molt bé. I després vostè, és a dir, torna al poble i s'estableix pel seu compte. Això devia de ser l'any... L'any seria... 64? No, el 59. Ai, perdó, 59, sí. 59.
perquè ficam 15 anys i quatre que vaig estar allí van ser 20. Si en tenia 40, vaig néixer al 45, doncs pràcticament va ser el 59, que del 59 al 60. És a dir, que cap a l'any 60 torna al poble. Encara no era l'any 60 o ja sé? No era encara, perquè vaig vindre a primers d'any i hasta el juliol no feia res. 1959 torna al poble i s'estableix a on? A casa de vostè? Sí, no, que teníem... Els meus pares ja me van arreglar un taller d'una casa que teníem, ja que no hi vivíem a una altra casa i me van acondicionar un taller i ja em van comprar de tot. Molt bé, i abans que vostè estigués aquí al poble, la gent de Nonars on anava a buscar guarnissoners? Venien guarnissoners de fora, normalment ne venia un de Maella. N'hi havia també una Favara, que també feia coses, i no sé si en vendria algun d'algun altre lloc, però el que més venia aquí era un de Maella. Venien aquí i feien els pedidos, les comandes i... I després ho portaven fet ja. I vostè va començar a tenir molta clientela o no? Sí, bueno, pràcticament quan no n'hi havia ningú més, venien tots. I primer clavava molta feina. I va haver de fer molta inversió per muntar el taller, perquè No, muntar el taller ja va ser... Jo quan vaig vindre aquí, el taller ja estava muntat, ja l'havien muntat. Jo vaig comprar, junt amb els meus pares, que van ser els que ho van pagar, perquè jo venia de no guanyar res. Després jo, quan me vaig ficar a treballar, tot el que guanyava li donava a la mare, que era el que normalment era la que governava les cases. Jo tot, fins que me vaig casar, els vaig donar sempre tot als meus pares. Perquè un taller de guarnissoneria tampoc no és de grans inversions. Tampoc no... I ja me van ficar un mostrador, les màquines de cosir, la màquina de fer colxons, i ja la vaig comprar jo, perquè ja era de les terres que jo guanyava ja, que li donava ja a la meva mare, jo si vaig estar un mes o dos o el que fes falta, quan vaig comprar la màquina, ja l'havia comprat de les terres que jo ja guanyava. És a dir, que no feia falta gran inversió. No. De guarnissoner quins ferraments tenia? De guarnissoner, principalment agulles i punxó. I la màquina de cosir? No, la màquina de cosir també me la vaig comprar jo després, perquè ho cosia tot a mà, se cosia tot a mà, perquè aquestes coses tan dobles i que havien de durar, si no se feia en fil de nylon, d'este doble, que després no era de nylon, era de cànem, com això, era en fil de cànem, que li donàvem una brea perquè el fes dur, perquè l'endurisqués i el repretés. Una brea, què vol dir? Una brea és una brea que la fem en calç, era com una brea d'alquitrà. El sucaven en... I suquem el cordell. I el cordell quedava ple d'esta brea i quedava dur, quedava fort. I li passem la cera perquè quede suave. I després era quan la corretja quedava dura, perquè, esclar, tot eren ferramentes que fem, totes les coses que fem, era per fer molts esforços. I, esclar, si no eren, damunt que era el cuero molt doble, que la màquina també ho cosia, però el fil era molt més prim. I al ser prim, se solia xafar bastant. Això li feia la millor collars per gossos, coses més senzilles que ho cosia en la màquina de cosir. Molt bé. I vostè va començar en poc i en els diners que no la traien s'anava comprant... Sí,
Si necessitava alguna cosa més. Molt bé. Vaig comprar la màquina de fer els colxons, vaig comprar la màquina de cosir i després me vaig comprar ja una furgoneta. Però això ja devia de ser... Sí, un 4L. Però això quin any seria ja? Pues després era antes d'anar a la mili, pues seria, pues, si a la mili vaig anar, tenia 22 anys, pues tindria 21 anys, pues lo 62 o per ahí. A la mili van amb 22 anys, Sí. no? Molt bé. A l'any 62 se compra el 4L. Sí. I a la mili va anar a l'any No, 67. no, jo soc quinto, sí, del 67, perquè soc quinto del 66. Però, bueno, hi vaig anar, sempre a la quinta abans d'anar a la mili. Pues sí, pues jo després me vaig comprar un 4L perquè ja necessitava, perquè ja fèiem les pilotes. Clar, això ja és l'any 66, doncs. Però quan vam començar, no, com ja en fèiem, doncs ja necessitava, perquè antes tenia una moto, me vaig comprar una moto, antes del 4L, quan anava a portar les pilotes a Favara, que t'he dit que treballem a l'empresa de Barcelona, sí, perquè... pues, les pujava jo en la moto o a Favara o a Batea. Molt bé, perquè això és vostè, s'estableix, està uns anys treballant i comença que fa guarnicioner, fa matalassos, què més fa? Tapisso. I després i vaig ficar a fer pilotes. I això quin any va ser? L'any 63? Pràcticament, si va ser tot, va portar una continuació. Un camí me vaig establir, antes d'anar a la mili ja feia de tot, ja fèiem pilotes, perquè quan jo vaig anar a la mili se va preocupar el meu pare de les pilotes. I com és que va vostè pensar de buscar una altra eixida? Vaig pensar de buscar una altra eixida perquè, tampoc no hi havia feina sol de versioner. Va viure bé. Però n'hi havia encara molts animals al poble. Sí, n'hi havia molts, però les coses tampoc no estaven tan bollantes com s'arreglava més que no es feia nou. I un apany d'una cosa valia poques perres i coses noves se'n feien poques. I jo pràcticament guanyava més perres fent colxons i tapissant que de versioner. Clar. I com se li va ocórrer això de les pilotes? Ja ho feien a Favara o no? Sí, a Favara ja ho feien. I d'ahir li va donar la idea? Ja feia molts anys. Me va donar la idea un amic de Favara, que sempre era la posada que anàvem, i me va dir, per què no fas pilotes? Me va dir. I allí a Escó ja n'havíem fet de pilotes. Antes d'anar jo a Escó n'havíem fet de Barcelona. I li vaig dir d'Escó, li vaig dir, mira, que m'interessaria fer pilotes, podríem anar junts perquè com vostè ja n'havíeu fet, dic a Barcelona, a Cal Rafel, perquè jo ja el coneixia, ja sabia el nom, ja sabia que ell n'havia fet de pilotes, i vam anar els dos a Barcelona. Això al pronte que me vaig establir aquí a Mas. I vam anar. I, és que allí després, clar, les pilotes, si no eren molt bona referència, no te les donaven així com així tampoc. Però com ells ja el tenien allí a la fitxa, i que li van preguntar per què s'ho havia deixat, i ell va dir que antes també tenia un mosso, però quan se va quedar sol, tenia molta faena i no volia tant mals de cap, i s'ho va deixar de fer pilotes. I, per mediació d'ell, ja me van donar pilotes. Me van donar primer una quantitat petita, me van dir que les donés al recader Fernández, però que els havia de portar o a Batea o a Favara. I primer m'anava millor a Favara, però vaig tindre
un petit problema que, bueno, després va haver molt jaleo, que es va petar un sac de pilotes i eren 40 cada sac, 40 o 50. I diu, ja m'ho pensava, perquè a Favara després ja se'n feia moltes de pilotes, perquè està la fàbrica MSG i altres que em portaven de fora, ja en feien. Però la fàbrica MSG no era per Rafael, era part... No, la fàbrica MSG era també... Molt bé, i vostè ja continua fent de guarnissader i de pilotaire i va deixant-se lo de matalàs... No. O tot alhora? Sí? Fins a quina època? Jo he acabat pràcticament sol fent cotxons. L'últim que he fet era matalassos. És a dir... I encara si ara em pogués fer, encara faria. És a dir, vostè continua fent tot, però de guarnissader era poca feina que n'hi havia. Se va anar... Fa matalassos i pilotes. Sí, i tapissar. I tapissar. I fan les tres coses, no? Fins quin any? Pues hasta mira, fa 10 anys. Se va jubilar? No, que vaig tindre l'infart. Quin any? El 2000... Pues fa 10 anys El 2004? Anava a complir els 60 i ara pues n'he fet, no fa 10 anys, pues 9 i pico. Molt bé. I als anys 90 és quan deixa de fer pilotes? I continua fent tapisser i matalasser? Sí. I la gent li continuava demanant matalassos de llana? Sí. Ah, sí? I encara faria, encara me criden ara a casa. Perquè els agraden o per què? Perquè és que la gent gran que ha dormit sempre en llana, és que la llana ara fan cotxons perfectes, però com els de llana no hi arribaran mai. Perquè la llana és calenta a l'hivern i fresca a l'estiu. A l'estiu, per molt que sugues, en un cotxó de llana, la llana empapa la sugo. I en estos, d'estes marques, diguéssim, de Flex o Picolino, això, doncs ara sí que en fan de molt perfectes. Però la sugo no te l'empapen, o no te l'empapaven fins ara. I la gent que estan acostumats, doncs els agrada dormir tou, perquè se dormís tou. Perquè jo sé de gent que sabien que els fills diuen vas en colxons de llana que no s'estiren i llançar els colxons de llana i després tindre que vindre a mi i comprar-me'ls, perquè venia llana, venia teles, venia i ho feia tot, i comprar un altre camí els colxons de llana perquè no sabien dormir, la gent gran. I ara, com vaig plegar, perquè jo anava per tots els pobles. En lo del matalassos? Sí, en lo dels matalassos, sí. Perquè jo anava, a Favara, que a Maella, que Massalió, que a Batea, que a la Fatarella, Batea, era lo màxim. I Escó, com el senyor que em va ensenyar a mi ja s'havia jubilat, ja era gran, ja no em podia fer, tota la clientela que tenia ell, jo hi anava, per exemple, si estava una setmana, 2, 3, i dient, mira, tal dia vindrà Enrique, fem uns pregons, el que vulgui fer matalassos, que vingui i s'apunto, que passo per Jorge. I a tots els pobles jo tenia una casa que me'ls apuntaven i se'n cuidaven. Jo els anàvem tant, ja quedem així per cada un que se'n feien, i ells feien el pregó i anaven i s'apuntaven. Quan jo hi estava, els dies que jo hi estava, venien i els apuntava jo i els diria, per tot el dia, si els que me fes a cada dia, perquè la màquina se n'avançava molt, perquè era una màquina darrere que em vaig comprar, que és quasi pràcticament industrial. Claves la llana per un puesto i ja s'omplit el matalàs per l'altre. I sol calia cosir una boca així, que era per poder entrar dins, i costava molt poc de fer. I jo anava per tots els pobles. És a dir, però durant els dies que estava allí, ne feia allí in situ?
de matalassos? Sí. Ah, i vostè s'emportava, què necessitava per a fer matalassos de ferraments? Jo necessitava la màquina, que la ficava. Una màquina de cosir? No, ficava una màquina de cosir, perquè l'havia de cosir en aquesta màquina nova, doncs havia de cosir com un sac. Sí. I la màquina ho repartís, perquè ho repartís perfecte, millor que la mà. I prenia la màquina de cosir, una taula que és paregut en això en llarg, que s'apujava i s'abaixava. Sí. I bueno, la podia ficar perquè després ja me vaig comprar una furgoneta que me cabia tot dins. Ficava la taula damunt la furgoneta, que la taula tenia 2 metres per un 80, sí, no, 2 metres d'ample per un 30 però lo ficava la taula la ficava a dalt, que era plegable, eren unes potes de ferro, perquè com ara això, però que després se plegava en tot, que era la taula completament plana. I la màquina de fer els colxons i la màquina de cosir, doncs me cabia tota la furgoneta. Així que vostè feia de matalasser, però ambulant, anava a fer el producte al lloc. Ho feia aquí quan tenia aquí em feia tot l'any, no? Pràcticament. O si venien i estava fora, doncs ha esperat que i venia quasi tots els dies aquí. A Massalió volien que em quedés allí, perquè també eren una família, i me quedava allí. No, que has de pujar i baixar, aquí t'has de quedar, i sempre em vaig quedar allí. Si estava una setmana, 2, 3... I no podia portar els fets d'aquí? Últimament sí, que ho feia. Per què els feia allí? Perquè la gent li portava la tela o la llana? No, perquè m'ho portaven tot allí. És a dir, la gent li aportava a vostè la matèria primera. La llana? Ho ficaven en sacs o en borrasses grans i ficaven, cada borrassa ficaven la llana d'un colxó. I jo quan veníem, hi ficava una etiqueta, el nom de qui eren, i si en tenia 1, 2, 3, i diria, bueno, per la nit està, perquè jo si diria, bueno, ne puc fer 5, ne puc fer 6, o el que puga fer, ja els anava dient, portau-me pa demà, portau-me pa després demà, i pel dematí m'ho portaven, i per la nit els venien a buscar. Ah, molt bé. I no m'havien de... Doncs ho tenia vostè molt ben organitzat, no? I després... I així quants matalassos podia arribar a fer a l'any? Molts, no m'agrada dir perquè la gent després tot això se n'enterarà. Hi ha coses que són... No, però que vostè tenia molta idea comercial, no? No se va quedar soles al taller esperant. Perquè ne vaig arribar a fer sol a un poble, a la Fatarella, que allí se'n feien moltíssim, més de 200. Sol a la temporada, un any s'hi anava, i hasta que s'acabava. I que anava tots els anys a cada poble o de cada tant? No, cada any anava a un poble, sol un viatge a l'any, i no hi anava més. Però a tots els pobles anava una vegada a l'any? Sí. Per exemple, a Ascó tots els anys? Sí. Així a casa estava poc, també? Bueno, estava, però és que també m'ho combinava quan a mi me n'anava. Però per això t'he dit que és el radi que vaig arribar a fer. Perquè, bueno, de Guarxoner se va acabar. El més prompte que es va acabar va ser de Guarxoner. I després ens vam dedicar més a fer pilotes. Però de l'any 90, que es van acabar les pilotes, que ja se'n feia poques, perquè ja les havien portat a Adidas, ja els havia portat a fora a fer-les a l'estranger, doncs ja se'n feia menys. I jo va ser quan me vaig dedicar més a fer els colxons. I després, dissabte i diumenge i dies festius, doncs treballava a la terra. Ah, també. Que jo hi sempre pagès. Clar, el nostre Sant Germà ja ho va continuar vostè tot. Sí. I no tenia vostè ajudant o aprenent o... Sí, sempre agarrava gent que m'ajudava i sempre tot. No podia fer-ho. Sempre buscava gent que m'ajudés a fer les coses.
I de les pilotes, vostè va començar que treballava per Rafel de Barcelona i després també treballava per Messeguer i per Adidas? Pel que més vaig treballar va ser per Messeguer, perquè estàvem molt a prop i quasi els hi feia allò totes poques, ne donen més a fer. Però Messeguer també ne repartia per Favara o no? Però és que allà a Favara també ne repartia també. I jo, però ne repartia menys, perquè ne portaven d'altres puestos. Com hi va anar a Adidas, el primer puesto que va anar va ser a Favara, ne feien més a Favara, a Adidas, i com les pagaven una mica més, la gent s'estimava més, perquè després escoltar sol que sigués una peseta o 2 pessetes, després ja era molt. O un duro, inclús, hi havia una diferència de 5 pessetes. Però, esclar, allí ja Favara ne feien més. Jo, pràcticament, ja t'he dit que ne vaig anar a dependre a Favara, algo così. Quan vaig portar les primeres pilotes de Barcelona, vaig anar a dependre a Favara. I a Favara, ja vaig baixava, fins que ho vaig dir, pront està de pres, perquè com ja sabia cosir, sol era saber combinar les coses i ens anem a tancar. I ens anem a donar la volta, pront va estar de pres. Vull dir que no hi vaig anar gaire, si vaig anar a 2 o 3 dies i si alguna cosa no m'anava bé, però cridava per telèfon perquè este noi, perquè després hi havia molta gent que sol fer pilotes, nois joves, com ara jo, érem de la mateixa edat, que inclús que estaven casats, guanyaven, diguéssim, no era un jornal, però com no hi havia altra cosa, o havien de marxar dels pobles, o si es dedicaven a fer pilotes, o se dedicaven a tancar, sol a tancar se guanyaven, segur, podia guanyar un més bon jornal. Molt bé. Molt bé. I quan va començar vostè també que tenia gent, vostè era encarregat de més gent al poble fent pilotes? Pues és que això ja va ser una cosa que va vindre sola, perquè la gent aquí també tenia necessitat d'ingressos. Al tindre necessitat tothom va voler dependre de fer pilotes. I és clar, el que jo havia després, després veníem, és que jo voldria fer pilotes, vine un dia o 2 o una setmana, i primer se començava fent les més senzilles. I de seguida se va ficar tota la gent. I un que en sabia i feia pilota m'hi ensenyava un altre i esclar, hi havia la necessitat perquè el camp sempre ha estat molt difícil i aquí pràcticament ha estat un poble agrícola. Això era una ajuda molt bona. Perquè n'hi havia que esclar, arribem de nit, la dona estava fent tot el dia, els xiquets tenien 9 o 10 anys, ja t'he dit que els començaven a... Mira, m'has de fer rectes, que era el més fàcil de fer, agarrar les 2 peces i ja està. I la gent va ser la mateixa gent que va veure que era una necessitat que els anava molt bé. Perquè abans vostè va arribar a tindre moltes dones que treballaven fent pilotes, quasi 100. 100 famílies del poble. Bueno, no, perquè igual hi havia cases que en treballava 3 o en treballava 4. Molt bé. Saps, a ratos. A la millor eren 2 germanes que venien en el mateix nom. Jo apuntava el mateix nom, no anava a ficar lo dels 4. Sempre hi havia un que venia a portar-les i a replegar-les. I jo ficava el nom, no anava a ficar el nom dels 3 o dels 4 de la casa que ho feien, jo ficava sempre un nom. I quina època va ser la més alta que tenia vostè més feina de pilotes? La més alta potser va ser del 70 al 80. I fins a quanta gent va arribar a tenir amb pilotes repartides? Va ser 90 persones i inclús potser més i tot.
I abans de que aquestes senyores fessin pilotes, tenien les dones alguna altra forma de guanyar-se un suplement? No, doncs per això se va haver tanta gent que s'hi va ficar fent. Perquè I no feien confecció per a Favara? Feien algo de confecció, però molt poc, feien toquilles, xals que antes se feien, però això més bé ho feien les dones més grans, les toquilles. Els que ja eren més joves, que estaven casats o casades, que a la millor tindrien 40 o 50 anys, toquilles encara no feien, coses de ganxo. I havien d'anar al camp. I al camp hi ha moltes temporades que no hi ha res, no hi ha feina. I així que va venir, feia falta i clar, s'ho van apuntar moltes. Sí, moltíssima. Molt bé. I en la seva família treballaven tots també? No, la meva família... Vostè tenia 3 fills? Un fill va arribar a treballar, però ells ha estat una altra època que s'estudia fins als 16 anys. Se n'hi ja estudia fins als 16 anys, ja van anar a estudiar i van haver, van haver que van acabar la carrera, van haver que... i a la terra i aquí no s'hi va quedar ningú. Perquè aquí s'han pogut quedar, però la terra no li va agradar a cap dels tres. Un que va acabar una carrera d'enginyer, pràcticament venia a ajudar-nos, el que diem antes, quan se premae o quan anem a l'oliva, sí que venien. Venien perquè anàvem tots i venia el sogre, perquè jo me vaig ficar en els sogres, ells vivien baix i nosaltres dalt, i ens vam ficar a treballar tota la terra. El pare, quan se va jubilar, que també va tindre, lo van operar del cor i als 65 anys ja va caure malalt i ja no va poder treballar més. I clar, ja tenia molta terra i... El pare de vostè? Sí. I vostè també treballava a la terra de la dona? Sí. Que la seva dona és filla única? Sí. Pues sí que tira vostè coses avall, ja. Però després també hi el sogre. Sí. Que també havia treballat a la mina, que també es va retirar de minero, però com de minero se retiraven joves i en que estàvem bé ja vam comprar també un tractor i ja quan jo ja me vaig casar ell encara estava bé. Molt bé. Quin any se va casar vostè? Mire. L'any 70. I la seva dona és d'aquí del poble? Sí. Com se diu? Mercedes. I també era del poble, filla del poble, tot del poble, vostè? Sí. Molt bé. I els seus, només me falta preguntar-li, els seus iaios, els seus pares, quin ofici tenien? Eren tots de la terra, de llauradors. Sa mare també? Sí, també. Molt bé. I sa mare feia alguna altra feina o de cosir? No, feia la feina de casa perquè després tenia molts bitxos a casa i sempre la vaig veure que inclús també va fer alguna pilota perquè el meu pare com també venia i m'ajudava no feia pilotes però ell girava que li venia millor no girar perquè depèn d'ell no em va fer mai però de girar aquestes pilotes donen faena quan venia de nit se ficava a girar pilotes. Molt bé. Però treballava d'agricultor. I els seus iaios? Els meus veus també eren pagesos. De part de mare? Sí, tots. I de part de pare? Sí. Molt bé, doncs això. Alguna cosa que vulguis dir vostè o que no li hem preguntat? Ja hem dit tantes coses, és que parlant te van naixent les coses, no? Però vull dir que pràcticament ja la vida s'intenta. Jo ja fa 10 anys que no puc fer res, pràcticament. Que feia alguna cosa encara,
molt poca cosa, però fer alguna cosa, perquè ho donava a fer tot. I les coses, si un no s'ho fa ell, s'ha anat quedant tot, perquè els fills el viure fora, treballar d'una altra cosa i viure fora, encara si s'han quedat aquí, pues s'han pogut continuar. Algun rato? Sí, perquè mira, jo ara mateix, que me'n repenedisco molts viatges, van ficar els regadius estos, no sé si ho saps, que van ficar uns regadius nous aquí, vaig ficar tota la terra en regadius. I jo, doncs va ser, quan ja havien començat a fer el regadiu, va ser quan em va agarrar a mi l'infart. I tinc l'aigua a la finca, però no l'he pogut aprofitar. I jo no la puc aprofitar els fills, i jo els dic, feu vosaltres, preneu vosaltres, però diuen, papa, si nosaltres no podem, si estan fora, que nosaltres no podem treballar, ni volem treballar diumenges. Algun dissabte encara un rato, però els dissabtes són molt curts, són allà una a la setmana, i a la millor plou aquell dissabte, que volíem fer alguna cosa.